Els hi presentarem una proposta, una oferta formativa per retitular els mestres de primària que tenen el títol de diplomat i vulguin aconseguir el grau. Pensem que no es tracta d'anar passant a grau de mica en mica, simplement per creixement ordinari del sistema. Cal una actuació conjunta, ensenyaments i universitats, i adreçada als mestres que els hi esperen anys d'exercici per davant i que tenen la diplomatura, tenen molt bona pràctica acumulada i que amb els crèdits necessaris podrien obtenir el grau.